Bon dia, senyores i senyors, respectat públic i autoritats. En primer lloc, agraeix sincerament l'oportunitat que la Unió Musical i l'Artística de Noranda em brinda per presentar aquest acte que commemora el 25 aniversari de la creació d'esta formació de 56 o més músics que podem veure ací dalt ara mateix. 1992 va ser un any d'esdeveniments i efemèrits al nostre país, exposicions i aniversaris variats. És al llarg d'aquest any quan dos membres de la Junta Directiva de la Unió Musical i Artística, que per aleshores estava presidida per Jesús Maria Martín Isles, van tindre la idea de crear el que per aquell temps es va anomenar Banda Juvenil. Aprofitant la cantera que aporta l'Escola de Música de la Banda, se n'adonen que l'escola es troba compensada en lo tocant a les diferents cordes o grups d'instruments. Era un moment en el que aquest tipus de bandes començaven a aparèixer per diferents llocs de la geografia de la nostra comunitat i la creació de la banda oferia, entre altres oportunitats, la possibilitat de fer-la servir com a escaló previ que permetria una transició progressiva de cara a la incorporació de les i els músics a la banda major. Oficialment, el 30 de setembre de 1992, les actes de l'arxiu de la banda reflecteixen la fundació de la banda juvenil, avui anomenada Banda d'Educants. La primera actuació en públic va tindre lloc el 5 de juny de l'any 1993 a l'Espai Cultural de la Cotxera de Tramvies a Babel, a la ciutat d'Alacant. I la presentació oficial va ser el 10 de juny de 1993 amb un concert a la Glorieta de Novelda, sent el primer director en José Antonio Pérez Botella, que es va mantindre al capdavant fins a 1997. Després d'uns mesos, amb Antonio Moreno al càrrec de la direcció, en Juan Francisco Sellers va agafar la batuta al 1998 i va mantindre el càrrec fins al concert de Santa Cecília de l'any 2004. José María Navarro, actual director, ja té experiència, donat que ja va ocupar el càrrec entre 2005 i 2007, per a donar pas a continuació a Rosario Soria Navarro, que va desenvolupar aquesta tasca fins a 2012, any en el qual torna José María Navarro. Des de la seva fundació, la banda juvenil ha estat actuant juntament amb la banda major en el concert de Santa Cecília, el qual s'aprofita per a la presentació de les noves incorporacions. Amb l'extensió de l'escola musical de la banda a persones de totes les edats, la denominació ha requerit d'un canvi passant a ser la banda d'educants perquè, afortunadament, acull educants que van des del 10 fins prop dels 60 anys d'edat. Si algú de vostès ho està pensant, no ho dubte. L'Escola de Música de la Unió Musical i Artística de Novelda ofereix una formació reglada, reconeguda i de qualitat i constitueix una gran aportació a la cultura musical de la nostra localitat, contribuint a la formació integral de les persones. Dir que la música és una expressió artística és una obvietat. I afirmar que ens fa a totes i tots la vida més agradable sona evident. Si a més afegim que l'estudi de la música aporta flexibilitat en el desenvolupament dels processos mentals, tenim un altre avantatge. També és fàcil adonar-se que l'estudi i la pràctica de la música ajuden a socialitzar i és conegut que té un paper extraordinàriament rellevant en la integració de persones amb determinades dificultats sensorials o cognitives. La música aporta una autodisciplina i implica un sacrifici. Així tenim prop de 60 exemples de persones que han passat hores i hores assajant amb la banda de les seues cases per amor a l'art. En la nostra societat ja tenim prou d'actituds indignes. Pel contrari, el treball d'aquest grup de músics és l'exemple a seguir. La seva tasca fa que la nostra societat siga millor. La música que elles i ells ens porten és cultura i amb més cultura tindrem més respecte i tindrem millors arguments per rebatre dogmatisme i tolerància. I intolerància, perdó. En reconeixement a una trajectòria de 25 anys i a la seva tasca, ara i en el futur, els demane un fort aplaudiment per a elles i ells i les seues directores i directors. Apretats i desitjant que jo acabi per poder interpretar la música que a continuació passi a presentar-nos.
En una primera instància es va considerar la possibilitat de celebrar aquest aniversari juntament amb el concert anual de novembre, coincidint amb Santa Cecília. Però considerada la importància del que es celebra, la Junta va decidir dedicar-los una data específica per tal de donar als educants la rellevància i el valor que mereixen. Al començar a organitzar l'esdeveniment, l'actual director, en José María Navarro Forniés, va proposar a la Junta la participació de les persones que històricament han dirigit la banda i va quedar gratament sorprès al comprovar la resposta tan positiva i la bona predisposició que totes i tots van mostrar per a fer d'este acte una ocasió única. I així arribem a la data d'avui, diumenge 2 d'abril de 2017. El concert es divideix en dues parts. En la primera part, la banda d'educants de la Unió Musical Artística de Novelda serà dirigida per la directora i els diferents directors que han estat al seu capdavant al llarg d'aquest quart de segle. En la primera peça que escoltem, el director serà en José Antonio Pérez Botella. Nascut al Fondó de les Neus l'any, als 7 anys, va vindre a viure a Novelda. Va començar a estudiar música amb el mestre Lluís Molina per a continuar amb l'especialitat de trompeta al Conservatori Òscar Esplà d'Alacant. El següent pas el porta a Madrid per a completar els estudis de trompeta amb el seu actual mestre, el mestre Ortí, obtenint el títol superior de trompeta. Durant la seva estada a Madrid ha participat en diverses orquestres i grups de metall, amb actuacions per tota la geografia espanyola. Ha format part de l'Orquestra d'Elx, la Filarmònica de Cuenca, ha sigut director de l'Escola de Música Mestre Penella de Calp i fundador i director de la banda juvenil d'artística de Novelda. Ha col·laborat amb la banda municipal d'Alacant, l'orquestra del Principat d'Astúries, la companyia de teatre de Goy Dagón i l'Orquestra Filarmònica de Madrid. Entre els anys 92 i 99 va dirigir la banda L'Aurora de Sella, obtenint el primer premi del certamen de la Diputació Provincial d'Alacant celebrat l'any 1999 a Banyeres de Mariola. Va fundar i dirigir al llarg d'una dècada la Societat Musical Santa Maria Magdalena de Novelda, aconseguint un primer premi i menció d'honor al certamen d'Ondara d'abril de 2004. Les dues darreres temporades ha sigut director de l'Associació Musical de Calaspada a la província de Múrcia i en l'actualitat dirigeix l'Orquestra Simfònica del Vinalopó, la qual col·labora amb la companyia de sarsuela Penya Lírica a la Cantina, tasca que compagina amb el seu treball de professor de música a l'Institut d'Educació Secundària La Torreta d'Elx. El senyor José Antonio López Botella dirigirà l'obra amb el títol John Williams in Concert, amb arregles de Paul Lavender. En aquesta obra, el compositor i l'arreglista fan un tribut a diversos temes del famós compositor de bandes sonores del cinema John Williams, amb extractes d'obres tan conegudes com ara Jurassic Park, E.T., La Guerra de les Galàxies i Tauró. Rebem a l'escenari amb un aplaudiment al senyor director José Antonio Pérez Botella.
de Benixama, de la Societat Musical La Magdalena de Tibi, de l'Associació Músico-Cultural El Dense Santa Cecília i del Centre Instructiu Musical d'Oli. També ha exercit com a professor de trompa al Conservatori de Balleres, el Conservatori Mestre Gomis de Novelda i als Conservatoris de Villena i altres. Actualment és professor de trompa al Conservatori Professional de Música Vicente Lillo Cánovas de Sant Vicent del Raspeig.
I l'obra dirigida per Antonio Moreno Velda porta el títol de Island of Legend and Lore, original del compositor americà Robert Smith, qui situa el desenvolupament d'aquesta obra en l'època medieval irlandesa, recreant batalles, càntics i danses antigues de l'anomenada Illa Esmeralda. Donem la benvinguda al senyor Antonio Moreno Velda. Thank you.
continuació, em complau presentar al següent director, el Juan Francisco Sellers Muñoz. Juan Francisco Sellers comença els estudis de música als 8 anys al Conservatori Mestre Gómez de Novelda, tocant el clarinet, per a passar a formar part de la Unió Musical d'Artística dos anys després. Va continuar els estudis de música al Conservatori Superior Òscar Esplà d'Alacant, on va obtindre el títol superior en l'especialitat d'harmonia, contrapunt, composició i instrumentació. Paral·lelament als estudis musicals, va portar endavant els estudis de magisteri a la Universitat d'Alacant, aconseguint el títol de mestre especialitzat en música. Dins el terreny de la direcció ha fet diversos cursos de perfeccionament. Ha dirigit la banda juvenil de la Unió Musical Artística de Novelda i ha sigut convidat per diverses bandes de la província. Al camp de la composició ha executat diversos encàrrecs per a les festes de moros i cristians i de Setmana Santa. Va obtindre un accèssit en el concurs de música festera de Petrer en la modalitat de marxa cristiana, amb l'obra anomenada García Terón. Com a professor, ha impartit classes d'harmonia, fonaments de composició i anàlisi en els conservatoris professionals d'Altea i Novelda. És mestre de música a l'Escola d'Educació Infantil i Primària Jesús Navarro Jover de Novelda i diversifica el seu talent com a organista a l'Església de Sant Pere de la nostra localitat, a banda d'estar cursant en aquests moments els estudis professionals de l'especialitat d'orgue al Conservatori d'Alacant. A més, és l'actual director titular de la nostra Unió Musical Artística de Novelda. Juan Francisco Sellers dirigirà l'obra amb el títol de Pocahontas, del compositor Alan Menken, una obra de gran consistència melòdica i instrumental que forma part de la banda sonora de l'obra cinematogràfica i musical del mateix nom de la Factoria de Cinema Animat de Walt Disney. Un aplaudiment per a rebre a l'escenari a Juan Francisco Sellers Muñoz, per favor. Thank you.
concert de hoy. En esta ocasión contemos la dirección de Ana María del Rosario Soria Navarro, natural de Lleida y nascuda en 1979. Va a iniciar sus estudios musicales a la Escuela de Música de la Unión Musical Artística de Lleida l'any 1989. 1992 va començar els estudis de flauta travessera al Conservatori Professional Municipal de Música Mestre Gomis de Lleida i es va completar al Conservatori Superior de Música d'Alacant Òscar Esplà en l'any 2006. Va complementar la seva formació musical a la Universitat d'Alacant amb la Diplomatura de Magisteri Musical i el Màster Universitari en Educació i Tecnologies de la Informació i la Comunicació. Ja va començar la seva tasca docent musical abans dels 20 anys, com a professora de flauta en diferents bandes de les localitats properes, Maestro Giravert, Dasc, la Unió Musical de Crevillent i la Unió Musical d'Artística. En aquests moments, desenvolupa la seva tasca docent i professional a l'Escola de Sant José de Cluny i al Conservatori Professional Municipal de Música Mestre Gomis de Lleida. La seva aportació com a flautista professional està present en diferents bandes de la comarca i també en algunes orquestres. L'Orquestra Ciutat d'Elx, la Camerata Acadèmica de València i l'Orquestra Ciutat de Lleida, de la qual és una de les fundadores. Ha tingut una participació destacada en l'enregistrament de parts d'àudio per a una sèrie de programes de la sèrie documental Camino a Casa de Radio Televisió Espanyola. Entre 2008 i 2012 va ser la directora de la banda d'educants de la Unió Musical Artística de Lleida i destaca que sota la seva direcció la banda va obtindre el segon premi en el primer certamen de bandes juvenils celebrat a Beniarrés l'any 2011. Maria del Rosario Soria Navarro sempre ha estat vinculada a la Unió Musical Artística, realitzant multitud de tasques com a músic, com a docent i també com a part de la Junta Directiva, en la qual ha participat en diverses ocasions i en la qual també destaca el càrrec de directora de l'Escola de Música. Rosario Soria dirigirà Fandango Fantasy, del compositor holandès Hans van den Heijden. Es tracta d'una obra condimentada amb motius espanyols. Al principi i al final ens porten un genuí fandango i la part central, més lenta, ens recorda les peces per a piano d'Isaac Albéniz. És un honor poder comptar amb la seva presència. Un aplaudiment per a Rosario Soria Navarro. Thank you.
amb quatre directors que han passat per aquí i als quals volem oferir una placa commemorativa d'aquest concert que serà jurada per el president de la Junta Directiva de la Banda, que és Antonio Vicente Méndez Jara. Aquí estem aquí ara per a rebre a José Antonio Pérez Botella, Antonio Moreno López, Juan Francisco Sellés Muñoz y María Rosario Soria Navarro. En primer lloc, la placa per a José Antonio López Botella, Pérez Botella, perdó. Antonio Moreno Velda, en segon lloc, per a Soria García, composa el meu nom. Enhorabona. Juan Francisco Sellés Muñoz. Enhorabona. Y Rosario Soria Navarro. Muchas gracias. Els seus estudis musicals amb la nostra banda per a més tard ingressar al Conservatori Superior de Música Òscar Esplà d'Alacant, on va cursar els estudis elementals de percussió. Més endavant va completar la seva formació al Conservatori Superior de Música Manuel Massot i Vitel de Múrcia. Al temps ha realitzat diversos cursos de perfeccionament amb diferents professors nacionals i internacionals. Ha impartit classes a diferents escoles de música de la comarca i ha col·laborat amb diferents agrupacions com ara la Banda Simfònica Municipal d'Alacant, la Banda Municipal d'Elx i l'Orquestra Ciutat de Novelda. A més, va ser solista en l'Orquestra Ciutat d'Elx des de l'any 1995 i fins a 2011 i també ha sigut bateria de diversos grups musicals, actualment amb Niguala Music. Dins del camp de la direcció ha rebut formació amb diferents professors com Francesc Cabrelles i José Antonio Espinosa, entre altres, per a passar a dirigir la Banda Juvenil de l'Artística entre els anys 2005 i 2007. També, posteriorment, ha afrontat la direcció titular de la nostra Unió Musical Artística. És professor de percussió al Conservatori Professional de Música d'Altea des de l'any 2001. I en l'actualitat és la persona que dirigeix a la Banda d'Educants de l'Artística de Novelda i qui ha organitzat i coordinat aquest concert que estem gaudint. En aquesta segona part anem a escoltar, en primer lloc, el famosíssim Bolero de Maurice Ravel, arreglat per a banda pel compositor i arreglista nord-americà Jay Bocook i amb la participació destacada dels solistes Alejandro Sánchez a la percussió. Un peu, per favor. Francesc Cano, clarinet. Santiago Cariano, trompeta. I el Carlos Solán, flauta. En aquest cas, els solistes van començar els estudis a l'escola de la banda, però després formar-se al Conservatori Mestre Gomis de Novelda, a excepció de Francesc,
que va començar directament al Conservatori i després va passar a formar part de la banda. Més tard van ingressar a la banda major. Actualment finalitzen els seus estudis professionals al Conservatori Professional de Novelda i estudien batxiller, educació secundària i estudis universitaris respectivament, dirigits pel seu director José María Navarro Forniés. Un aplaudiment. Thank you.
té el nom de Celtic Flutes, una composició de Kurt Gable, amb els solistes Claudia Galliano i Marina Navarro. Celtic Flutes va ser composta per a dos flautes i banda sinfònica de vent. La peça utilitza material autèntic del compositor per reflectir la vida humana de l'època celta. L'amor i el patiment, l'alegria i l'esperança constitueixen els elements temàtics d'aquest treball. En aquesta obra ens acosta als balls de l'època celta irlandesa. Serà interpretada per Marina Navarro Beltrà i Claudia Galliano Segura. Ambdues tenen 10 anys i van iniciar el seu desenvolupament musical en la banda L'Artística de Nobel. Amb 5 anys van començar en l'escola de la banda en classes d'iniciació musical. Posteriorment van iniciar les classes de flauta travessera amb 8 anys, també a l'escola de la banda. Van entrar a la banda de Ducans l'any 2009 i a la banda de l'Artística a 2010. Al mateix temps van ampliar els seus estudis musicals en el Conservatori Mestre Gomis de Novelda, on es van especialitzar en l'instrument de flauta travessera. Marina Navarro Beltrà i Claudia Galliano, amb el director José María Navarro. Thank you.
Pablo Mira va començar els seus estudis als 5 anys tocant la guitarra. Als 6 va començar a l'escola de la banda amb el saxofon. Als 8 va començar els estudis al Conservatori Mestre Gomis de Novelda i va entrar a formar part de la banda de cants als 9 anys. Als 12 anys entra a la banda major de l'artística i actualment estudia primer de l'ESO a l'IES La Mola de la nostra localitat. Pablo Mira al saxofón, amb el seu director José María Navarro. Un aplaudiment.